L'Ultimate Frisbee és un esport d'equip que es juga en modalitat de platja, d'herba i també es pot jugar en pavelló, com és en aquest cas. Trobem tres categories diferenciades. En Espanya la més comú és la categoria mixta, que juguen nois i noies al mateix equip. El definim com un esport de valors, perquè per les normes que té és un esport que és, com hem dit abans, és mixta, per tant treballem la coeducació i la igualtat de gènere. És un esport que no permet el contacte, és que no contacte, que diem, i per tant el respecte per l'adversari, pel seu espai i per la integritat física sobretot és molt alt. I per últim, i el més important, és que és un esport autoarbitrat, és a dir, no tenim la figura de l'àrbitre, som els mateixos jugadors que ens arbitrem el partit, i això requereix una gran honestedat i un gran compromís per part de tots els participants de conèixer i fer complir les normes i de respectar els companys i els oponents. Quan acaba el partit, els dos equips que han jugat fan un cercle intercalat entre jugadors i jugadores. Llavors parlen de sobre com ha anat el partit i comenten sobretot el tema de l'esperit de joc, de si ha funcionat bé o hi ha hagut algunes normes que encara s'han d'aprendre o millorar. Darrere tenim la Federació Catalana de Disc Volador i també la Federació Espanyola de Disc Volador, que ens donen molt de suport. Llavors tirem endavant amb totes les ganes i tota la il·lusió per fer que aquest esport creixi cada cop més.